Fi de l'estat d'alarma i un nou panorama aparentment per sempre. A partir de la nova normalitat hi haurà gel desinfectant per tot arreu, a les botigues, a la feina, i s'haurà de dur mascareta a l'aire lliure i a comerços, hospitals, cinemes, espectacles esportius, obligatòriament per a tots els majors de 6 anys. Y no estamos entre compañeros que no lleva una mascarilla, pero vamos, ese tema sí lo tenemos claro. No queda més remei, ho hem de fer i... Y ya está. Donde me la tengo que poner, me la pongo, y si me la puedo quitar, mejor. Y llevan toda la gente la mascarilla, estoy bien. Todavía hay algunos que otros que hay que recordárselo, pero vamos, más o menos hemos puesto ya pegatinas casi por todo. S'estableix també de forma generalitzada la distància de 1,5 metres entre les persones, excepte a les residències on haurà de ser de 2 metres. També de forma general es fixa un màxim de capacitat del 75%. A llocs d'oci infantil, a zoos i aquaris serà del 50%, però no es podrà superar el 75% a l'interior de bars, restaurants, gimnasos, cinemes, esglésies i els comerços, excepte en aquells de béns de primera necessitat, com alimentació, farmàcies, tintoreries o quioscs, on no hi haurà límit de capacitat. Era un aforo de X persones, no hace falta, porque el aforo es muy bajo. La terrassa superbé, la gent s'anima, perquè nosaltres ja estem fent molta feina, però cansa, tenim molta gana de que acabi tot això. En aquesta nova normalitat hi haurà parcs infantils oberts i a partir de l'1 de juliol es podran celebrar festes patronals, revetlles i fires. Això sí, amb limitacions. El 75% a les fileres de les atraccions, per exemple. En l'àmbit cultural, les obres d'art hauran de passar quarantena perquè no es poden desinfectar. Tampoc es poden desinfectar els llibres de les biblioteques i, per tant, 24 hores de quarantena quan tornin d'un préstec. Però no a la premsa, que podrà circular demà en mà. Als mercats i comerços, si no està garantit el 1,5 metres entre els clients, només hi podrà haver un. No hi podrà haver productes de mostra. En l'àmbit laboral es recomana el teletreball, la reincorporació presencial i conciliació familiar. I als centres sanitaris i a les residències, la prova de temperatura serà una constant. Si un dona més de 37,5 graus, no podrà accedir.